Digui'm, què va passar? Ma mare es deia Maria, el gran es deia Valeri, el segon es deia Salvador i el tercer es deia Ramon. I el petit es deia Joan, Joanet. Aquest petit el van matar al front i era casat a la Montserrat. La Montserrat vivia darrere els frares. Aquesta Montserrat, amb la retirada, se'n va anar a França. El seu germà estava a la guerra, però quan va acabar la guerra va venir cap aquí. I estava a casa, no sabia on anar, i la seva família estava a casa, amb prou prèdia, que tenia ma mare, mantenint nosaltres, que tenia l'altra. Bueno, i amb aquestes, la seva germana, hi havia la Gòfia, que deien la Gòfia, que estava també a França, i va baixar, i la seva germana deia, si veus el meu germà, digue-li que la casa que estava jo, allà hi ha una prunera, i a sota la prunera té els cèntims de plata que els guardava, perquè era promès amb això. Com se deia la seva dona? Com se deia la seva dona? La Lola. Era promès amb la Lola per casar-se. I tenia cèntims amb un cofre de ferro. I diu, mira, tal puesto està. Bueno, i aquesta la Gòfia tenia la presó, que abans la presó era aquí, al costat de l'església. I va allà i diu, mare, diu, m'ha donat un duro de plata, ja podrem tirar gallina a l'orlla. I la policia ho va sentir. I va dir, on te l'has tret, aquest duro de plata? I la van fer cantar. I venen cap a casa i fan un registre a casa, per la plata. El registre tenia 300 o 400 duros de plata. Però bé, i l'àvia no sabia de lletra, però era una dona que tenia molt d'esperit. I entren per fer un registre. I diu, porteu ordre judicial per fer el judici. Diu, no. Doncs així no podeu entrar, l'àvia. Van anar al jutjat a posar l'ordre per fer el registre. Com que l'àvia es va resistir, cap a la presó l'àvia. Van mirar i van trobar els cèntims, tenia allà un cofre. El Lluís cap a la presó també, per ser d'això, no sé com ho fan anar. Per no haver entregat la plata. Perquè representava que havia fet un desfals a l'Estat. Però estava més d'un any a la presó, el Lluís. I l'àvia, més de mig any, per desobediència de l'autoritat. Però ella tenia raó, que no podia, sense l'ordre judicial no podia entrar. Però mira, també va anar a la presó, també per l'àvia. Això quina època era? Acabada la guerra. Llavors devia fer 3 o 4 anys. L'any 40. L'any 40 devia ser. Esclar, devia ser l'any 40. O el 40 o 41. Sí. Acabada la guerra, sí, perquè ells llavors ja van venir del front i això. I després de la guerra, com era la vida a Granollers? Com era? La gent tenia por, la gent no tenia por? No tenien por, que n'hi havia calés. De feina tanta com vulguis. De feina, que ara no tenen feina, tanta com vulguis. Sí, anar a treballar a la nit, jo, 4 hores. A passat a l'hora. Tothom feia hores, si com es va de vacances, no. Quan se plegava anava a treballar en un altre puesto. A passet a l'hora, a la nit. Sí. Mallacuna. Mallacuna, sí. Sí, tothom feia hores, perquè com no es podies comprar res, doncs de les hores comprarem, què et diria jo, un bufet. De les hores serà per això, perquè ja et casaves sense res. Que diferent d'ara, oi, nena? Oi? Jo, Ja ha canviat. Vam treballar a la fàbrica, que eren joves i tothom es anava casant, mai ningú va parlar de la mojilla, de la crestelleria, ni de la bateria, res. Ningú va parlar mai. Tros de bicicleta i gràcies. I la gent no vivia amb por ja políticament, és a dir, la gent que abans havia sigut roig o... Bueno, al principi sí, com tocaven l'himne nacional tenia d'aixecar el braç pel carrer, sí, o si no ningú que no... Sí, i tant. No podíem parlar en català. Sí, no. El favor de hablar en espanyol. Sí, ja això sí. Com recorda l'entrada dels nacionals a Granollers? Com la recorden aquell dia? Mira,
una felicitat immensa, perquè ja ens va semblar que s'havia acabat la guerra i això del bombardeig. Una felicitat immensa, però llavors no va ser així. Però no hi havia el bombardeig, el més important era això. Tenien esperança que amb el franquisme tot anés a millor? Mira, el franquisme, com es va arreglar de l'any 50, llavors hi havia tranquil·litat, ningú robava, llavors estava bé, sí. Fins a l'any 50. Fins a l'any 50 va començar a posar la cosa bé, sí. Tothom treballava i ningú es ficava a ningú, era una bassa d'oli. Oh, sí, les botigues les feien sense portes. Home, el que la feia la pagava. Ara els lladres foten el que els dona la gana i no els fan per fer res. No toquis cap, perquè ells fan la seva feina, no els pots tocar. I abans no passava això, Collons, mira, recordo una vegada que aquí a Granollers, al mercat, robaven per tot arreu. Eren 4 policies, 4! Els van agafar aquests que robaven, els carteristes que els robaven, aquests que robaven. Els van agafar, els van posar allà darrere, una pallissa. Les dones, van agafar unes quantes dones també, les van portar allà darrere, a un lloc que hi havia ortigues, i les van fer despullar i les van tirar allà a les ortigues. I deien, no passa, no passa, perquè es van acabar els lladres a Granollers, es van acabar, Ai, sí, una vegada anàvem al I eren 4 policies, N'hi havia 4. Sí. Una vegada anàvem al cine i dic, han fet obres, i els vidres sols, i davant de l'Ajuntament, que era Can Llobet, que venien pis, coses maques. I aquest em diu, no n'hi ha de lladres ara. Te'n recordes? Sí, i tant. Que no sé quants anys deu fer, que dic, tot allà amb els vidres, que es veia Les tot. portes de vidre, sí, portes que... Ja, ha canviat ja. Ara no hi valen ni les portes. Quina idea tenen ara del franquisme? Creuen que va ser una bona època per la ciutat? En general, també? Mira, al principi no, però després es va anar arreglant i tothom es feia la caseta i, escolta, va ser una cosa bona. No hi havia gaires impostos, perquè es pagava poc, i tothom es guanyava la vida i tothom estava content. Però ara em penso que no massa, la gent. No, masses impostos i guaita què passa ara, amb les hipoteques. Ara la gent jove ho teniu molt malament. Molt malament, I no hi ha feina, que hi havia feina per tothom, escolta, ha canviat molt, Ha canviat molt. Ha tingut una època molt dolenta, perquè a Espanya es va fer el boicot. Al principi... Nosaltres vam anar més, ara comprem això, però no es feia això que es fa ara, de manllevar els quartos. No. Nosaltres sempre hem fet pels cèntims que hem tingut. Si no hem tingut cèntims, no hem comprat. És que no es feia, ni vam pensar mai en això. No. I entre famílies a Granollers hi va haver com picabralles, entenen? Denúncies entre uns i els altres, entre famílies d'aquí de Granollers. Això, nosaltres família ha sigut horrorós. Horrorós ha sigut. Perquè com els pares estaven junts, amb la rellotgeria, es va morir l'avi. L'avi es va morir, els dos germans portaven la botiga, allà. I va morir l'avi. No, primer es va morir l'avi. Un dia, me'n recordo, jo era petit, i el meu pare, allà a l'habitació, va veure una aranya negra. Diu, això porta mal als trobats. I ma mare, vols dir? Diu, sí, porta mal als trobats. I arriba a casa seva, a la botiga, i cap d'un rato bé diu, saps, la mare és morta. Collons, bueno, curiositat, però va passar. L'avi es fereix, del desgust es fereix l'avi. Va viure un any, l'avi. Què va fer el gran? Arreglar el testament de la que va voler. Quan se va morir l'avi, que va tornar un any, diu, bueno, ara jo sóc l'hereu aquí. Si voleu quedar-vos aquí a casa, com a Mossos, podeu quedar a casa. Si no, us donaré tants cèntims i espavileu-vos. Què et sembla? Això el seu pare, Els dos germans, els 3 germans. El gran... Li va dir això al seu pare?
no? El meu pare, sí, i l'Antonio, que eren tres germans. El meu pare, que es deia Josep, i l'Antonio, i llavors el Tomàs. El Tomàs era el gran. Què et sembla? Què van tingué de fer? Agafar els cèntims, i llavors van mirar si trobaven una botiga, hi havia una altra, un rellotger més amunt, que es deia Verdú, i van anar a trobar. No, el Verdú va anar a trobar amb ell. Diu, bueno, perquè volien posar al capdamunt que hi havia la pinta sola. Diu, fins ara hem anat molt malament. Jo he anat molt malament perquè si ara us foteu a dalt i el que de mi em tocarà res, perquè tenien tota la feina de Granollers, i si ens entenem, farem un traspàs i així van arreglar i es van quedar a la botiga. I van posar els dos germans junts, el meu pare i l'Antoni. El meu pare tenia d'anar allà, però llavors van començar a rumiar i van ser ells qui van anar-hi. El meu pare va quedar fora. I va venir la guerra i va venir el meu pare i llavors nosaltres van quedar fotuts també. Perquè ell ens va partir els cèntims que ens tocaven, tots rojos. El primer va fer una marranada i el segon també. Sí, perquè a mi estava allà a la botiga, jo m'ho vaig ensenyar, no? Em faltava poca cosa per tenir l'ofici. I em vaig haver d'espavilar jo. No ens va portar gens bé el meu convi, no? No ens va portar gens bé. Li va saber greu, Li va saber greu perquè llavors venia sempre aquí a casa, com veia per a la botiga. Però això no és parlar del bombardeig, oi? És un altre assumpte, ara ens hem embolicat, oi? Bueno, però era per parlar una mica de com era la situació. Sí. Llavors, de l'època de la República, Guerra Civil, franquisme, després la democràcia, com veuen l'arribada de la democràcia? No sé com s'acabarà això, no ho sé. No ho sé pas com s'acabarà. Però quan comença la democràcia, quan mor Franco, com ho viuen? Mira. Vostès que havien viscut la guerra, la postguerra... Sí. Jo veig que abans no es pagava gaire, ja s'ha de pagar molt. Mira, abans, amb una llicència, caçàvem tota Espanya. I ara necessites 25 de llicències per caçar tota Espanya. Mira si ha canviat la cosa. Mira si ha canviat. Com vaig fer el permís d'armes jo, fins que no va passar 20 anys, vaig anar a la Guàrdia Civil, que van renovar, llavors va dir que no... Tots són negocis, això són negocis. Perquè per un permís ja servia per sempre. Ara no, ara cada 5 anys l'has de renovar. Perquè tot va així ara. I els civils em van dir, van mirar la fotografia, diu, ¿es usted? Dic, han pasado 25 años, Con 25 años se cambia muy... Digo, sí, es verdad, sí. Antes tenía mucho pelo, yo no tengo. Però la veuen com una esperança, la democràcia, quan arriba o no? No sé pas com acabarà això. Sembla que acabarà a l'última hora com el Rosari de l'Aurora. Però en el moment que es va canviar, en el moment que mor Franco, què els li sembla, això, el canvi? Llavors en Franco es va anar uns anys bé, oi? Sí, però llavors el Franco, pobret, ja es va agafar. Tothom treballava, tothom tenia... no guanyàvem. Però tothom treballava. Sí. Amb en Franco? Sí. No guanyàvem res, perquè guanyava un euro, ja t'ho hem dit, oi? Cada setmana, entre tots dos. Bueno, però llavors van arreglant, llavors van posar més. Què et sembla? Un euro entre tots dos. Al principi sí. Jo vaig dir, pobre, ho van dir l'altre 60 anys, això 60 anys darrere. Entre tots dos cobrava un euro. Perquè jo treballava, feia de contramestre, i ella treballava aquí, que feia 3 dies, i guanyava 50 pessetes a la setmana. On feia vostè de contramestre? Jo vaig treballar a Can Murtra, vaig treballar 10 anys a Can Murtra i 10 anys a Can Guitart. Sí. I vostè? Jo aquí al costat. Era una fàbrica, així on té el pàrquing. Era una fàbrica. Sí, totes eren aquí les fàbriques. Era Cal Humbert, era una fàbrica, la feien córrer de Cal Humbert. I quan mor Franco, la mort de Franco com la veuen vostès? Llavors, esclar, tothom va... La mort de Franco, mira, la veig, que era un home que, vam dir, amb la democràcia, massa llibertat. Massa llibertat, i hi ha d'haver madura, i no n'hi ha. Hi ha d'haver madura, que la fa, que la pagui. La pena de mort no tenia d'haver tret. Perquè és això, l'ETA no hauria durat tant temps si no haguessin tret la pena de mort. I les presons tampoc no hi haurien tantes presons. És veritat o no? Home, ja que no hi estan d'acord amb això... No, però és la pura veritat.
La mala herba s'ha de treure, si no es treu malament. I ara, vist en perspectiva, els rojos com els veuen vostès? Jo els rojos i els negres. Els rojos. No. Ai, sí, els rojos. Sí. Mare, els rojos. Mira, Érem rojos, nosaltres. sí, nosaltres pensàvem que eren rojos. Esclar, érem Però rojos. nosaltres, la família, ens consideraven rojos, perquè com el meu oncle era president de la Generalitat, doncs érem rojos, la família roja, a ma mare no li donaven feina. Van donar feina a Can Murtra. Can Murtra sí que li va donar feina, però altres fàbriques no hi donaven feina, A Murta sí, perquè el meu oncle els va dar. Si havia sigut el meu oncle, els haurien pelat, el Moldau l'haurien pelat, el tenien agafat. Sí. Corria l'auto fantasma. Sí. Ara per un cas que em va passar a mi. Jo, doncs tenia 13 o 14 anys tenia. I abans la via passava per allà al carrer Girona. I allà cap avall hi havia un replà que pujava així, per la via. Jo m'estava acordant l'Espardenya i m'agradava molt empatar per dalt, sempre anàvem amb els tiradors de la butxaca, jo. Amb aquestes, a l'Espinal, a Sant Romà, a l'Espinal, Home, que vols que hagi sentit aquella pobreta. era del comitè. Portava un pistolot així. Sí. I em veu a mi allà, i m'agafa per l'orella, diu, tu els que mates trenques les bombilles, oi? I me l'agafa i em porta cap al cominet. Bueno, amb aquestes, la d'això, com se deia, la Florentina, em va veure. I va cap corrents, com que vivia al costat de casa, diu, Maria! I em surt mi mare, què passa? L'Espinal ha agafat el teu fill i el té al comitè. Sí. Ja tens mi mare allà al comitè. Hi havia el xato, eren 4 o 5. Tots coneixien a mi mare, menys a l'Espinal. I mi mare, com una fiera allà. I anava dient, però qui és aquesta dona? Nosaltres res. I llavors entra un miliciano que havia del front. I aquell miliciano, allà diu, no us en doneu vergonya, agafar una criatura, al front no li heu d'anar, a matar feixistes. I l'últim hora que diu, més, marxa! I llavors li devien dir, però no saps qui era aquella dona? Diu, embolica't, era la germana d'en Valeri. Que contenta. Però vostès políticament, diguéssim, tampoc estaven vinculats a res, no? No. Tothom marxava encara que no estessin vinculats a res. Nosaltres érem en una casa de pagès i aquesta carretera d'aquí d'anar a Viloria, així tothom a peu. Allà a Can Gili. Marxaven a peu. El meu pare també tenia ganes de marxar, mare de Déu, i no era polític ni era res. Ja se'n volia anar de França. No sé com el vam poder tenir. Com que deien que els mataven. D'entrar els nacionals. I mare de Déu, la carretera anava de gom a gom a peu. Vols dir que havia de marxar tanta gent, que eren tants dolents. Que en van marxar molts, perquè sí. Molts va marxar perquè sí. A Granollers va marxar molta gent? Jo diria que sí, perquè es veien les carreteres aquella... Però venien de fora, venien d'altres pobles. Sí. I després de la guerra, diguéssim, van poder mantenir la botiga bé i tot bé? O jo no tenia pas de botiga, jo. Ja havia plegat, eh? Mare de 8 anys. Val. Un any abans ja et va donar d'això el meu oncle. Mira, el 38. I abans que s'acabés la guerra, tenia cagades per arreglar-ho, perquè no li interessava. Veràs, ell tenia molt clar, tot el gènere que havia, el tenia fora. O sigui que ni cap interès, només va donar els cèntims que vam posar, i més, tots rojos, que havíem donat els 2 germans per posar a la botiga. Però tots els cèntims que havíem fet a més, i joies i gènere que hi havia, allò no va constar res perquè no ho tenia allà, ho tenia tot allà aquí a l'Àngel. Aquí a l'Àngel ho tenia tot, llavors, quan va acabar la guerra, llavors ho va portar cap a casa seva. Va ser una porcada molt grossa. I el govern de Granollers el recorden? L'alcalde, quan va canviar de republicà
Ja no El me'n recordo, falangista, ja no me'n recordes? recordo quin govern hi havia. Ai, no. Ja no me'n recordo quin govern hi El havia. Llobet, te'l recorden, l'alcalde Llobet? Oh, i tant, Llobet, sí. Mare Déu, molt bo, molt, perquè això que fan manifestacions per una cosa, doncs nosaltres teníem a l'altra banda de la riera una casa i molt fang i molta cosa i Mira, en Llobet- van fer pisos i aquests dos pisos es van revolucionar, que volien arreglar-ho, que volien arreglar En Llobet- a terra. I va venir l'alcalde i ens va dir que l'Ajuntament no podia, es veu que no feien deute abans l'Ajuntament. Oi? I això deu fer, quants anys fa d'això? Molts, oi? Sí, va passar. En Llobet, deixa'm dir-m'hi, en Llobet resulta que ell no patia cèntims. Veu que l'Ajuntament i estava, va venir, em va dir, mira, diu, els propietaris que tenim, eren diversos, diu, mira, jo faré venir el contractista que faci un pressupost del que pot valer el carrer, asfaltar el carrer. Perquè allà era una riera, no? I van fer un bloc de pisos i com baixava l'aigua, els entrava dintre. I cada vegada que... Plovia més abans que ara, plovia més. I, bueno, va venir l'empresari, va fer el pressupost, i ens vam posar tots d'acord. Diu, nosaltres, jo a l'Ajuntament no cobraré res. Enteneu-vos amb el propietari. I així vam fer-ho. No sé, ens va costar aquell temps. 8.000 pessetes té un carrer que l'altre que el va fer li va costar més de 200.000. Sí. Amb un altre. Sí. Sí. I durant l'època de la Guerra Civil, això que el seu pare mor 2 mesos després del bombardeig, no? Sí. La seva mare cobrava algun tipus d'ajut? No, res. L'ajudaven, no l'ajudaven per ser vídua? No, res. Quan se va acabar la guerra, com que era roja, doncs, no. Els seus germans eren rojos i llavors ja era tota la família. Sí. Perquè l'altre germà, el Salvador, era aquí encarregat de bastos. Encarregat de? De bastos, de Granollers. Sí. Va estar molts anys aquí fins que va haver de marxar. Llavors, quan va tornar, va haver l'amnistia d'en Franco, va venir aquí a morir-se aquí a Granollers. Va morir un pis del Picarol, allà més amunt de la Pastra Muntanya, una mica més amunt de la Pastra Muntanya. Sí. Va morir allà, que ja 78 anys seria quan se va I morir. quan diu que els seus tiets eren rojos, què vol dir? Que estaven involucrats en política ells o no? Eren polítics, clar, polítics, sí. Eren d'això, socialistes. De què eren? Socialistes? Socialistes, sí. El meu oncle tant un com l'altre eren socialistes, sí, tots dos, sí. I llavors quan un de la família ho era, ja tota la Això família ja ho era. estava tot Sí, mal. llavors tota la família era... Sí, no. No, sí. Escolta, va haver una temporada que es va passar morades, Feien netejar vàters i coses d'aquestes. No. A qui li feien netejar? La seva mare, perquè era la germana d'aquell. Sí, no. Per tant, els humiliaven. Sí, això mateix, sí. Si feien fer les pitjors feines... Sí, tant. No, va ser una temporada dolenta. La meva mare no tenia... El meu germà tenia 7 anys menys que jo. Era una criatura. I jo tenia 14 anys, a la vora 15. Llavors me vaig posar a treballar. I l'àvia. Sí. I quan dura això amb la seva mare? Al cap d'un temps ja no li fan la vida tan impossible quan es guanya, quan entren els nacionals, diguéssim? Sí, bueno, va un parell d'anys va durar. Un parell d'anys. Llavors va poder entrar a Can Murtra. Can Murtra el van llogar. I llavors, clar, fins que es va jubilar. Fins que es va jubilar va estar a Can Murtra. Sí. I entre veïns es deia aquelles roig, aquelles... Això passava? El què? Entre veïns, entre la gent de Granollers, es deia aquelles roig, aquelles... Hi havia gent que anava amb l'etiqueta de la vida? Ja dic que hi havia aquest en Corbera, que aquest va fer molt mal, aquest. Aquest, com sabíem que era això, va denunciar, va fer molt mal, aquest. Perquè abans tothom tenia de passar per aquest carrer. Aquest si hagués canviat la truita, ho podria empalat, Aquí. En Corbera, podria empalat, perquè en Corbera, que havia fet molt mal. I és mort, ja fa molts anys que és mort. Perquè havia denunciat gent o què? Ell havia denunciat gent? Sí,
Si no deixava gent, i tant, anaven a buscar i se'ls emportaven. Sí. I això que em deia, el del cotxe, el cotxe que anava a buscar la gent, l'havien vist, el cotxe negre? Sí, el gos de... i va donar la casualitat que vam anar a casa de l'amo, Sí, sí, sense a saber-ho. Cardedeu. Cardedeu, sí, ja deu ser. Era un senyor d'aquells d'abans, Sí. d'aquells que tenien... I dues torres, a Cardedeu hi ha dues torres, Aquí, perquè tenien 5 milions. dues torres iguales, hi ha dues torres iguales, una era d'ell. Com se deia? Ara no recordo com se deia. Sí, sí, com se deia, Amlet. No, ara no recordo com se deia, sí. I com és que van anar a parar Li a van casa prendre d'aquest aquest senyor? cotxe, li van Li prendre. van prendre amb ell. Li van I prendre. l'últim se'l va treure perquè gastava massa. Veu que gastava molt aquell cotxe. I llavors Se'l va treure perquè gastava massa benzina, era car. I com funcionava això del cotxe? Com li deien, el cotxe negre? Cotxe fantasma. Cotxe fantasma. I com funcionava el cotxe fantasma? Què era això? Oh, mira. Expliqui-me. I anaven directament, mira... Agafaven la gent, els capellans. Mira que el padre Castro es va salvar. Fotien 2 o 3 tiros i deixaven a la cuneta. Mataven, sí, capellans. Va matar molta gent. Capellans, monges i gent rica. Sí, gent rica, sí. L'amo del meu pare, del Blanqueig, El Montanyà també va matar. va anar cap aquí i cap allà, però a l'última hora el van matar. El Montanyà també. El mataven i els tiraven a la cuneta, Sí. amb aquest cotxe. Sí. Vostès l'havien vist? Sí. Però el primer que van matar va ser el general Gai. Ah, sí? Va venir l'Alvira i diu... General Gai, ja va dir el general aquell de Sevilla que se'n recordarien a Granollers. I va ser com van fer aquests bombardeig. Què va passar amb això del general Gai? Expliqui'm. Se'l van emportar i el van matar. A la cuneta. Aquí, a Granollers. Sí, Les franqueses. vivia a les franqueses. Aquí dalt. Sí. En aquell Podellano va dir que aquest d'això ja se'n recordarien. Diu, va ser un bombardeig que van fer. Sí. Perquè què havia fet aquell general? Perquè era d'en Franco. Ai, sí, era d'en Franco. I aquí, se'n recorden a famílies que s'haguessin endut amb el cotxe fantasma? Se'n recorda d'alguna família que se l'hagués endut el cotxe fantasma? No, Jo m'explicava aquella dona que anava a no veure. no sé què el portava. Aquí al carrer de Cala Roura, aquell carrer que va cap allà, no sé com se'n diu, Guayaquil. una d'aquestes, però les primeres cases que hi ha allà, va arribar uns de fora, em sembla, no sé què, i estaven prenent la fresca, fent la fresca, i va passar el cotxe fantasma i es van portar aquell per matar-lo, un d'allà que seia prenia la fresca. I se sabia qui el portava, aquest cotxe? Ah, no sé, no No, vam sentir dir mai qui el portava. Pues com d'aquests del comitè, qualsevol d'aquests del comitè, sí. Esclar, o devien portar dos o tres. Sí, no anaven sols, no. Per tot això. Només un parell, segur que anaven un parell o tres. Faltes se'n portaven com amb un descampat, un parell de tiros al cap i a la cuneta. Però mai es va dir qui podia ser ni... No se sospitava de qui no es podia va ser. dir això. Sí, ja es devia saber, ja. Esclar, Ja pels contactes, si no van marxar cap a França els venien calar. Perquè totes aquestes coses se sabia tot. Sí. Però jo no me'n recordo. El que es va salvar va ser el padre Castro, que el van deixar per mort i no I no era mort. era mort. Em penso que ara és mort per això, Ara, Ara deu ser mort ja, perquè ha de ser molt gran, I ara vist en perspectiva... Era un frare, aquest el padre Castro. Ara vist en perspectiva, què en pensen de tota aquesta època que han hagut de passar? Ai, això ja és l'aigua passada, ja. estaven molt bé, ara ho he fet 3 o 4 anys enrere. Anar comprant, però esclar, s'han embolicat amb tot això, que ha quedat tot embolicat de les hipoteques. Jo ja li vaig dir a en Rosàs, que això és bo, dic, ja en parlarem si és bo. Si la gent queden sense feina, ja en parlarem com anirà això, perquè jo no ho veig clar jo. Perquè si una casa s'ha de pagar amb 40 anys i no tenen feina, com ho han de pagar-ho, això? I el banc no pot menjar parets. És bo. I ara va dir, què? Era bo, no? Diu, no, s'ha espatllat molt. Ja no va veure tan bo ara.
I l'evolució de la història com l'han vista? Evolució. Nosaltres l'hem vista de tota manera en tants anys. Sí, Oi? i tant. De tota manera. I sembla mentida que hagin passat tots aquests anys. Ah, sí. Nosaltres ens vàrem casar, res. Vam tenir la sort, es va morir un seu oncle. I amb els mobles d'ell Sí, ens vam sí. casar nosaltres. Sí, I Salvador. el meu pare ens va deixar aquesta casa, ens va dir que paguéssim el lloguer, però que la contribució no deixéssim mai la contribució. I com van venir la primera vegada a cobrar la contribució no tenia quartos, la primera. Ai, mare de Déu, però quan vaig cobrar, això que de la contribució llavors pagava 85 pessetes, i ara en paguem quasi 700.000. Expliqui'm què és això que porta a la mà. Expliqui'm què és. Oh, això és el de l'últim bombardeig, aquest, però aquí no ho diu del bombardeig, no es devia poder dir. Clar, no, home, però hi havia L'any de Franco. la Victòria. Mira, aquest és l'últim bombardeig, oi? Perquè si en van fer dos, jo em pensava que en havien fet tres. Dos. Doncs mira, es van morir tota la família de Can Capeta. I em sembla que diu el padrí. Era el padrí de la canalla del seu germà, que són els que porten els avis que tenen el bar, que ara ja no són ells. Ara podria ser uns altres els avis. Clar, i tant, i tant. Però I Es tant. van donar molts casos de famílies senceres que morissin? Vostès... Sí, ja. Aquí, així és com aquesta. I en Farigola, que van morir tots, va quedar cap. Allà, va caure la bomba al refugi i van morir tots. Aquest que deia abans, eh? Sí, que Farigola era un home que corrent, corria amb una carrossa, li faltava una cama, i corria caminant més de pressa que no pas una amb les dues cames. Sembla que el vegi, pobre. Amb una gorra. I la reconstrucció de la ciutat com va ser? Perquè tot va quedar derruït, tot Van tardar molt, destrossat. van tardar molt Sí. les Mare, si van tardar. Pagant el poble, hi havia un impost. Un impost, feien pagar, un impost per l'església. Ai, també passaven a cobrar per seguretat social els nens que menjaven a la seguretat social. Sí, sí. I del bombardeig com es va arreglar els edificis quan van destrossar les bombes? Oh, mira que van poder. Sí, La plaça ja no va quedar igual. no. Molts anys va tardar la potser d'arreglar-se. Anys! Molts anys va quedar. I l'església també. I l'església la van fer a trossos, anava fent. I no ha quedat tan bé com era abans. No? I la carretera? I la carretera, que també van quedar a la Font d'Europa, tot allò, tot derruït, com es van arreglant? Oh, mira, es vam anar veient arreglat. Sí, sí, cadascú es va tenir d'espavilar. Anys i anys. Home, com que eren gent de botigues, i va tenir d'arreglar la botiga per continuar el negoci. Sí, que es va solucionar.